Bé, bon dia i moltes gràcies, com sempre, per la presència dels mitjans en esta convocatòria. Des de l'Ajuntament avui, junt amb Maria Àngeles, la presidenta de l'Associació de Comerciants de Vinaròs, presentar una nova edició d'esta nit de compres al passeig, que serà el proper diumenge, dia 11. Nosaltres, com sempre, posar la nostra col·laboració al seu servei i sobretot agrair nostres iniciatives que inclús un diumenge, que és el dia que seria festiu i que no treballarien, l'esforçar-se en sortir al passeig per a també oferir tota la nostra oferta comercial del nostre municipi al passeig en unes dates, sobretot, que sabem que hi ha molt de turisme o la pròpia gent de Vinaròs o del nostre voltant també o està de vacances o són dies d'una miqueta d'aquesta desconnexió, no? de la rutina i de l'estiu. Així és que, sobretot, agrair, convidar també a la gent a que vingui, que participe d'aquest dia que en molt d'esforç tots els comerços, com bé dia, no? preparen i trauen aquesta mostra de la nostra oferta comercial per a que ho gaudisque pues, tant la gent d'aquí com de l'entorn, com el turista que ve de fora, com la gent que pugui passar en aquest dia, crec que en un indret principal nostre com és el nostre passeig i sobretot animar a ells, a agrair-los, no? i que seguisquen en aquestes iniciatives que crec que promouen la nostra activitat comercial i la nostra activitat econòmica, perquè ja no només en els seus propis negocis allí, sinó tot l'impacte que té per la zona del voltant i sobretot pues, bueno, això, que seguisquen en aquestes iniciatives que des de l'Ajuntament sempre recolzarem. Jo ja li dono pas a Maria Àngeles perquè ens explique i ens desgrane una miqueta més el que serà esta nit de compres. Pues moltes gràcies i molt bon dia a tots. Gràcies als mitjans de comunicació per estar sempre apoyant en aquestes iniciatives que tenim des de l'Associació de Comerciants i estar en nosaltres per a donar difusió a tots aquests actes que organitzem. Des de l'Associació de Comerciants de Vinaròs ja fa molt de temps que vam pensar que el nit de compres al passeig podia ser una forma de donar visió a que la gent sàpiga quin tipus de producte tenim a les nostres botigues. Sortir al passeig és el que fem quasi que tot el món, perquè busquem la briseta de la mar i busquem el puesto en què estem una miqueta més fresquets. I vam pensar des de l'associació que això seria pues, bo per a tots, perquè si tot el món anem a passejar, pues, a més de passejar, podem veure quin tipus de productes tenim els comerços que allí estan. Este pròxim diumenge, el dia 11 d'agost, estarem des de la Oficina d'Informació i Turisme fins a l'Àgora del Passeig Colom. En aquest recorregut hi haurà unes 15 carpes, que seran 15 carpes, en productes dels comerços que allí estaran. Com vos he dit, des de l'Oficina d'Informació i Turisme estarem allí des de les 5 de la tarda fins a les 12 de la nit. Allí estarem, pues, com us he dit, promocionant i mostrant els productes dels nostres comerços, de les nostres botigues, a turistes i a tots els visitants que puguen vindre a veure-nos. Les carpes en la situació estaran a les parts laterals per deixar un passeig al mig que sigui prou amplet perquè la gent pugui estar el més fresqueta possible. El tipus de producte que estaran promocionant allí, hi haurà una empresa local de telecomunicacions, que és de telefonia mòbil i de serveis d'accés a internet, una promotora immobiliària, una empresa de conserves i productes bio en vins en denominació d'origen i també productes de proximitat. Una empresa també de mascotes que mostrarà pues, tots els accessoris per a mascotes, ells també tenen serveis de perruqueria canina, ensinistrament i atenció d'animals. També fan rehabilitació i altres serveis. Serà una forma de que la gent pugui veure tots els serveis que donen. En altre tipus de productes, en textil i demés, hi haurà un gran i ampli pues, escaparate de roba de bany, de corseteria, llenceria, interior, pijameria. També tindrem molta roba i calçat esportiu i tot tipus de complements en la part d'esportius. També una gran varietat en textil per xiquets, infantil, juvenil, dona, home, roba de tot tipus, festa, informal, casual, esport, clàssica i també roba de disseny.
tot tipus de complements, cinturons, bolsos, etc. Bueno, tot allò que els comerços puguem portar per a que la gent pugui veure i pugui gaudir i bueno, si els interessa, puguen adquirir aquest tipus de productes. No n'hi ha que dir que és una forma de mostrar el tipus de producte que tenim a les nostres botigues i que és una forma també de redireccionar a que si en algun moment alguna persona no sap quin tipus de producte tens o que alguna cosa de les que tens no és tan visible al comerç, però que sí que la gent sàpiga on estem i a on ho tenim. Per supost que si algú, a més de la gent de l'Associació de Comerciants, està interessat, doncs no té més que posar-se en contacte en l'Associació de Comerciants. I agrair també doncs, la col·laboració per part de l'Ajuntament i també als mitjans de comunicació, com he dit antes, i per supost a la Brigada Municipal, que també sempre la tenim a nostra disposició per a tot allò que ens pugui fer falta per a aquest dia. I res més, convocar-vos a tots, la gent que estiguésseu de vacacions, la gent que estiguésseu pues bueno, disfrutant dels vostres dies de descans, per cert, que és diumenge, ja sabeu, des de les 5 de la tarda fins a les 12 de la nit. Intentem en aquestes hores que siguin les hores menys caloroses i menys agobiants per a tots. A convidar-vos a tots, que vingueu, que passegeu, que veiéssiu els productes de les botigues de l'Associació de Comerciants de Menarós, els productes de proximitat d'eixa gent que som els que estem sempre ahir quan us fa falta alguna cosa. Evidentment, és una mostra de lo que és els productes dins de la part de comerç de l'Associació de Comerciants de Menarós, però que, bueno, tot és interessant. Res més. Vos esperem el pròxim diumenge des de les 5 de la tarda fins a les 12 de la nit. Veniu, podeu passejar, disfrutar i, a més, hi ha altres tipus d'establiments que també estaran a la vostra disposició. Vull dir que podeu anar a fer un geladet, podeu anar a fer un refresc o el que vosaltres vulguésseu. Així que vos esperem. A Vinaròs, nit de compres al passeig, el pròxim diumenge, 11 d'agost. Moltes gràcies a tots.